Les deixalleries reben cada dia quilos i quilos de residus, molts d'ells objectes que la gent ja no vol utilitzar, on fins ara arribaven aquí al final del seu cicle. Per tal d'allargar aquest cicle i perquè molts d'aquests objectes es puguin reutilitzar, el Consell Comarcal del Gironès ha posat en marxa un mercat de segona mà a la deixalleria de Sarrià de Ter que permetrà posar a la venda a un preu simbòlic alguns dels aparells, mobles i altres que encara se'ls hi pot donar un altre ús. Això ha portat que hi hagi molt de trasto que altra gent ens diu que no és un trasto, no? I nosaltres, a través de Tirgi, amb això es don feina a una sèrie de nois que a ells els hi va molt bé pel seu caràcter especial, i així aconseguim que s'espavilin, que busquin, que arreglin. La iniciativa compleix un objectiu mediambiental amb la reutilització, però també una funció social, no només perquè dona feina a persones amb discapacitat intel·lectual, sinó també perquè un dels principals destinataris del mercat són les persones amb pocs recursos. Hi ha vegades que ens venen institucions o grup de gent desatesa, que els hi facilitem, que ens demanen de dir, escolta, necessitem equipar un pis, doncs els hi preparem tot, els hi busquem els que deies, els televisors, mobles, llits, etc. El mercat de segona mà de la deixalleria de Sarrià de Ter es complementa amb el que hi ha també a Celrà, on hi ha un taller de reparació d'objectes. L'espai de Sarrià ha permès instal·lar aquest cobert per exposar els objectes. Una de les condicions que posen els compradors és que quan aquests deixin d'utilitzar els productes els tornin a la deixalleria per allargar encara més la seva vida útil.